Segona part, Farrera. Estem dins. Bueno, el mateix, però aquí hi ha unes escales. Bueno, està molt enruïnat, això és molt perillós. Això no s'hauria de fer. No s'hauria de fer perquè és molt perillós. Què hi ha aquí? Vine. Vine. Hi ha aquí, vine. Vols venir aquí? Vine aquí!